Bé, doncs estem al davant de lo que seria, el que hauria de ser la Candelera, que com sabeu aquest any no ha pogut ser. Amb molt de dolor, són unes festes que no ens agradaria perdre, però és un fet inevitable que la situació de la crisi sanitària que estem vivint fa que no poguéssim fer una festa amb normalitat. És cert que són dies on ens queda poder estar amb la família, de vegades també recordar aquelles candeleres, més que res perquè no ho hem de perdre i més que res perquè no hem de renunciar a la que poguéssim, esperem ja que l'any que ve poguéssim celebrar-ho amb normalitat. Sí que és cert que hem pensat molt sobre què i com fer, però la veritat és que al no poder fer actes multitudinaris, actes a l'exterior i fer actes que d'alguna forma poguessin portar a que la gent se concentrés en algun lloc, pensem que encara que ens costi molt, hem d'assumir aquesta responsabilitat de que la salut, posar-la per davant de tot i tindre l'esperança, sobretot, en què això s'arreglarà i que en altres moments ho podrem fer. Havíem pensat, sobretot, també ens sap molt de greu, per la gent que viu la festa com a protagonistes, que són la gent jove, los quintos, les pubilles, los hereus, les damiseles, i per ells també sap molt de greu i per això havíem pensat que buscar solucions i amb això estem. El que passa que ja veurem com va la pandèmia, ja veurem com va la crisi sanitària, però el que sí que en les reunions que hem tingut amb ells és que a mesura que poguéssim celebrar i tindre'ls en compte, per què no, en festes de cara a l'estiu o el que sigui, ho tindrem, però també hem de tindre en compte que la Candelera és la Candelera i que això és el que ens pesa. A mesura que van passant els dies, anàvem veient com aquesta nostàlgia d'estos anys passats de la festa, veiem com ens entrava una miqueta d'esta enyorança d'aquells actes i aquelles festes que no podrem celebrar. Però quedem-nos en que els números sanitaris de salut haurien de ser zero i no ho són, però són molt acceptables i bé, aquí demanar-vos això, que siguéssim forts per poder superar este cop, que és no celebrar de la mateixa forma que ho fem sempre a les festes de la Candelera, però a la vegada també saber que aquest esforç que fem ajuda molt a que tinguéssim una situació de la crisi sanitària, si no totalment controlada, almenys de forma relativament acceptable. Així que, caleros i caleres, no res, molts ànims, intentem passar aquests dies amb la família i també que siguin un dia de record d'aquests temps, de lo que representa la Candelera per a un calero, per a una calera, i que no tinguéssiu cap dubte que l'any que ve la farem molt grossa. Bé, suposo que a hores d'ara tot calero i calera té un sentiment estrany dins seu. Estem a dia 1 i no tenim aquell cuquet de festes sense pregó, una sensació molt diferent a la que estàvem acostumats. Poc mos ho pensàvem la Candelera de l'any passat que mos tocaria suspendre les festes, però bé, no tot és negatiu. Per sort al poble estem en una situació prou estable i que així segueixi. No m'agradaria oblidar-me dels i les protagonistes de la Candelera 2021. Quan te toca ser pubilla, hereu o quinto, ho esperes amb candeletes i puc entendre com se poden sentir ara mateix. Però tranquils, tranquil·les. Tal com ja vam informar-se estos dies, el poble se deu unes festes majors. I estic segur, estic molt segur,
que seran unes festes majors inolvidables, perquè seran les festes de la normalitat, les festes que podrem tornar a ballar, cantar i xalar junts, unes festes que segur que en recordareu tota la vida. També voldria donar un missatge a les entitats i associacions i a totes aquelles persones que fiqueu el vostre granet d'arena per fer la realitat les festes majors de la Candelera. Prepareu-se bé perquè a la que podrem hem d'organitzar unes festes que han de quedar per a la història. Caleros, caleres, espero que totes les famílies estigueu bé, de salut i que aviat ens puguem retrobar tal com ens mereixem. Acte seguit, se deixarem amb un recull d'imatges de les Candeleres passades per a que poguéssim gaudir estos dies amb la família de lo que eren les últimes Candeleres i que esperem que l'any que ve les poguéssim tornar a gaudir igual. Visca la Mare de Déu de la Candelera. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. A poc m'he anat fent al seu poble i a la seva gent. Jo vos admiro, ho dic a tot arreu, perquè són gent que n'esteu molt orgullosos de ser caleros. Teniu orgull de poble, i això és molt important. Fa zum zum, zum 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 zum. Es pesada, emprendedora, fa zum zum, zum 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 zum. Te escribí que te quiero tanto.
tanto está mi corazón, latiendo por ti, latiendo por ti. Apagaba una candela y hacía más alborote que el tiro de una pistola, y hacía más alborote que el tiro de una pistola. Ens ajudeu a cantar una mica o què? Diu! Repeteix la vella!
allò que més m'agrada. L'Ametlla! Poder-t'ho explicar amb una cançó. Els petits plaers del nostre dia a dia. Vull viure així i ser-hi una cada part. D'un ram de flors. Tot seguit fem aquesta fotografia i demanem, si us plau. Per mi té dos lectures la processó, la part de la fe, que això ja va amb cadascú, i el fet que unix, no? Potser mos toca al costat algú amb qui no t'hi fas massa perquè no coincidixes amb el dia a dia, però que ja et va bé portar-hi conversa i saber com li va la vida i la família.
Chicos y chicos, se fue. Vecinos y disfruta, nena, pau davant i por darrere, per les cames i les ceres. El fred i la calor fora, Roma i a la dutxa cantant. Una dutxa és el millor. Junto a tu lado, como el indio que valiente, cuando te cariño con razón, gran poder, y ansiedad que antes de dormir se te orará, escucha, reina, tu hacemos ay, Martín, mi rubia pastel. César veu que la vol... No, César vol que la veu. Ah, sí. Ho va explicar tot. Jo sense saber res. Jo era la seva vergonya. Una lluita de penes semblant amagat veritats com a punys. Ara és moment d'acabar amb els fantasmes perquè la cosa ve de molt més lluny. No ens centrarem amb nirots i titelles, ens centrarem amb qui mouen els fills. Conglomerats de poders que dominen aquestes contrades i tots els seus fills. Són hereus del règim, són els impostors. Societat Cultural, Esportiva i Recreativa. I tirant endavant, tot i que potser a casa ho estiguin passant fatal. I tirant la família endavant, també. Esta joventut és el pilar de la societat, i això ho sabem tots.
sombrero